Estic ben avorrit. Ja, jo també. Allà a la biblioteca vaig trobar un llibre que es titula Faules explicades als infants. I hi ha moltes faules. Les faules són contes curts on hi apareixen animals que ens volen dir alguna cosa, oi? Sí, exacte. A mi m'agraden molt les faules. Explica'ns-en una. D'acord, escolteu bé. Es titula La guineu i la cigonya i diu que un bon dia... Bon dia, senyora cigonya. Quines plomes més maques i lluents que té. Gràcies, guineu, però no n'hi ha per tant. Insisteixo, no voldria pas venir a casa meva a dinar? No ho sé. Tinc una carn deliciosa d'un animal que vaig caçar jo mateixa. Deu ser molt tendra i gustosa. No el puc desaprofitar. Sí, i tant que vindré. Perfecte, ja podem anar-hi, ja ho tinc tot a punt. Tenia raó. Quina bona pinta. No tinguis vergonya, pots menjar tant com vulguis. Renoi, no puc. Com costa? No em deu haver posat la carn aquí expressament. Oh, sí! Que no en vols? T'ajudo. Es fa així. Quina llàstima! Però això no pot acabar així. Bon dia, senyora Guineu. M'agradaria convidar-la a dinar a casa meva. Tinc una carn que li encantarà. Oh, sí, i tant, serà un plaer. T'he posat la carn en aquest recipient tan especial perquè així es conservi millor. Oh, que atenta que ets. Moltes gràcies. Pots menjar tant com vulguis. Potser si fico la llengua o m'hi acosto més. Quina oloreta i quina gana. Però no hi arribo. No deu haver fet això expressament, o sí? Què et sembla la meva venjança, Guineu? Com et sents? Que no en vols? T'ajudo, es fa així. La guineu va marxar cap a casa amb la lliçó ben apresa. No facis als altres el que no vulguis que et facin a tu. Alça, quina faula més xula. A mi m'ha agradat molt i el missatge és molt interessant. De vegades som egoistes, com aquests dos personatges, i només pensem en nosaltres. Sí, és veritat. És important ficar-nos al lloc de l'altre. I pensar que el que no ens agrada que ens facin a nosaltres, als altres tampoc els agradarà. Això ens ho diuen moltes vegades a l'escola. I a casa. Per què no ens expliques una altra faula d'aquell llibre tan interessant? Sí, sisplau! D'acord, doncs n'explicaré una altra. Es titula El corb i la guineu i diu que un bon dia de primavera hi havia un corb a la branca més alta d'un arbre a punt de degustar un tros de formatge boníssim. Quin formatge més bo que he trobat. Quina oloreta més bona. Deu ser deliciós. Què deu ser aquesta olor? D'on ve aquest aroma de formatge tan exquisida? Que estrany, no veig d'on ve l'olor. Ja sé com aconseguir el formatge. Tingui molt bon dia, estimat senyor Corb. A mi m'agrada dir sempre la veritat i avui se us veu més elegant que mai. Quines plomes més negres i brillants! No he vist mai un corb tan esplèndid. Quina guineu tan simpàtica, intel·ligent i sincera. Que bé que parla. A més de bonic, penso que és l'ocell que més bé canta. I si canta per mi, li diré a tots els ocells que és l'ocell que més bé canta. Segurament té raó. A més de ser ben plantat, canto superbé. Li demostraré.
Cras, cras, cras! Oh no, el formatge! Ja ho tinc. Senyor Corbabau, ja no necessita menjar-se aquest formatge. Espero que els meus elosis li hagin tret la gana. No he entès gaire aquesta faula. Canta bé o no canta bé el cor? No canta bé. Els corbs granen. És un so no gaire agradable. Però la guineu sabia que dient coses boniques l'acabaria convencent que era un bon cantant. A vegades és una alerta amb la gent que diu coses boniques sense raó. Ja, pot ser que vulguin enganyar-nos. I més, si qui ens ho diu és algú com l'astuta guineu. Dir-nos coses boniques està molt bé, però sempre que siguin veritat i no sigui per aprofitar-nos dels altres. Hem d'aprendre a conviure i respectar-nos. Voleu que us n'expliqui una altra? Sí, i tant! Seguim descobrint les faules i gaudint de la lectura.